Darrer entrenament del Reus Deportiu abans de disputar les semifinals de la Copa Intercontinental d'Hockey Patins. Els roig i negres tenen la possibilitat d'aixecar el títol a casa i davant de tota l'afició. Per fer-ho, però, hauran de suar de valent. El conjunt de Jordi García s'enfrontarà a les semifinals contra el Concepción de San Juan argentí, campió d'Amèrica del 2017. L'encontre tindrà lloc aquest divendres a 9:15 del vespre al Pavelló Olímpic. Els rosencs avisen que serà un partit difícil. La competició domèstica, jugant en pavellons descoberts, amb poca llum, amb superfícies que rellisquen un munt, o sigui que això els obliga a sobreviure a nivell de tècnica individual. Per això, quan venen cap aquí a Europa, són jugadors que destaquen molt a nivell tècnicament. Llavors, doncs bé, és molt complex a nivell de tècnicament poder-los igualar, perquè ho fan molt bé, però sí que en tema d'estructura, en tema d'identitat a l'hora de jugar, és on nosaltres doncs, hem intentat superposar-nos. El Concepción de San Juan compta amb dos jugadors referència. Un d'ells és l'exblaugrana David Páez, germà de l'exroig-negre Negro Páez. L'altre, el veterà davanter Osvaldo Ráez, de 44 anys. Són dues velles glòries que encara estan en actiu, i si estan en actiu és perquè encara donen molta guerra, seran jugadors a tenir molt en compte. I pel que sabem, els altres jugadors són joves, descarats, i tenen un porter que para, o sigui que serà un partit complicadíssim. L'altra semifinal la disputaran a 8:15 del vespre el Benfica i l'Andes Talleres, campions d'Europa i d'Amèrica del 2016, mentre que la final tindrà lloc dissabte a les 5 de la tarda.